Felicitats a tot l'equip del Cracòvia per aquests 100 programes. ¡Va! Un momento, Charlie. Falta una cosa muy importante. ¿Qué? El pastial. ¡Oh! ¡Camariario! ¡Oh! Mireu, enseña'ls què posa. Mira. 100. Bueno, amigos del Cracovio, ya tenemos el pastel de los 100 programas. Entonces es un momento facilísimo para celebrarlo. Gracias, Charlie. Bueno, amigos y amigos del Cracovio, no os vayáis todavía porque tenéis que aprender la canción del temporada. Porque aquest any el Copa del Rei, molt res. Endavant! Blaugranes, Ja arriba el moment, blaugranes, aquest any podem, Mourinho, ens hi ajudarà. Mourinho, Quina ràbia que fa, la Lliga, la tenim al sac, la Copa, caurà ben aviat, la Champions, l'haurem de suar, Mourinho, per tu què hi haurà? mou res, No et deixarem res, mou res, perquè en volem res, mou res, més queixant-te ves, mou res, i és que no dones per més. Poliqueite! molt res, Et quedaràs amb les ganes. blaugranes, Ja arriba el moment blaugranes, de fer un pas en ferm. merengues, Un altre any serà, Iniesta, la nena vol menjar. a veure, Qui ha escrit això? nen directes, A la perdició. va míster, Estigues tranquil, era broma, m'agrada fer-me l'humil. mou res, No et deixarem res, mou res, perquè en volem tres. mou res, Aquest portuguès mou